tots estos que van instalar la corrupció. No s'enganyeu. No s'enganyeu. Rajoy se senta en cadires pagades en diners bruts en Gènova. Rajoy està en el poder gràcies a la Gürtel. Rajoy està en el poder gràcies a la corrupció. I lo del ministre Soria és molt, molt exemplificador de quina classe defensen ells. Aquí pot defensar un ministre que té la seva empresa en Panamà.